Hola, molt bona tarda. L'escola Can Montlló de Terrassa tancarà les seves portes a final d'aquest curs. Serà una de les 7 escoles públiques de tot Catalunya que la Generalitat ha decidit clausurar argumentant un descens de la natalitat des del 2008. Els expliquem de seguida abans altres titulars d'avui dimarts. El local de Minyons acollirà el restaurant comunitari La Trobada, que oferirà 70 menús diaris, 35 per l'anomenada Nova Pobresa. El projecte l'impulsen la Lei i l'Ajuntament. L'Ajuntament ha encetat aquest dilluns un programa de formació per a les entitats. L'objectiu és reforçar el teixit associatiu a través dels recursos i les noves eines digitals. L'alcalde felicita els exalumnes de l'ESCAC, guanyadors d'un Goya. Juan Antonio Bayona ha rebut premi al millor director, Helena Ruiz i Bernat Vilaplana, el de millor muntatge, i Oriol Tarragó i Marc Ors, el de millor so. La Generalitat tancarà l'escola Can Montlló, que de forma provisional està ubicada al CEIP Marquès Casals, a Sant Pere Nord. El govern català diu que la natalitat ha baixat molt en els darrers 5 anys i vol reestructurar tot el mapa educatiu català. Des de l'Ajuntament de Terrassa s'ha valorat molt negativament aquest tancament, que afectarà una vuitantena d'alumnes de P3, P4 i P5. L'escola Can Montlló de Terrassa tancarà les seves portes a final d'aquest curs. Serà una de les 7 escoles públiques que la Generalitat ha decidit clausurar sota l'argument de voler reorganitzar l'oferta educativa pel descens de la natalitat a Catalunya després del 2008. De fet, en aquest curs actual, el Departament d'Ensenyament ja ha tancat 6 col·legis per raons demogràfiques i ha derivat els alumnes a altres centres. Una cosa semblant passarà a partir del curs vinent amb els alumnes de l'escola Can Montlló. La Generalitat haurà de determinar ara on destina els alumnes i professorat. L'Ajuntament de Terrassa va cedir en el seu moment a Ensenyament un solar situat al carrer Ibáñez Aldecoa, al barri de les Arenes, la Grípia i Can Montlló, perquè el govern català construís el nou centre. Davant del retard, les famílies es van manifestar en més d'una ocasió per reclamar la construcció de l'escola, construcció que mai va començar. El regidor d'Educació, Manuel Pérez, valora negativament la decisió de tancar l'escola Can Montlló i assegura que la provisionalitat ha perjudicat el centre. És veritat que demogràficament la ciutat, a partir del 2010, 2011, 2012, cau, però el que és cert és que l'escola no ha estat mai ubicada ni situada on li tocava, i això ha comportat que les famílies que omplien i que haguessin omplert aquesta escola, si hagués estat situada en el seu barri, doncs agafessin opcions de buscar més la seguretat i no el desplaçament. Direcció de l'escola de Can Montlló, l'AMPA i representants d'Inspecció de la Generalitat es van reunir ahir a la nit per abordar la decisió del tancament del centre. Els fills de 63 famílies de P3, P4 i P5 estan cursant en l'actualitat els seus estudis de forma provisional en un annex de l'escola Marquès Casals. En total són 79 alumnes que Ensenyament haurà de reubicar el curs vinent. I continuem amb temes relacionats amb l'ensenyament. Un miler d'alumnes de batxillerat i cicles formatius han assistit aquest matí a la jornada I després què?, celebrada al Vapor Universitari. Sessions informatives per orientar els estudiants que tenen dubtes sobre el seu futur professional. Prop d'un miler d'estudiants de batxillerat i cicles formatius han assistit a la ja tradicional jornada d'orientació d'estudis superiors. Els alumnes entre 16 i 18 anys han pogut conèixer millor quines opcions tenen per seguir els seus estudis a través de 47 sessions informatives. I després que, així s'anomena la jornada, fa més de 20 anys que s'organitza a Terrassa i ha comptat amb diversos formats. Aquesta vegada s'han agrupat totes les sessions d'estudis superiors, siguin universitaris o de cicle formatiu. En total, s'han donat a conèixer 69 estudis de grau i 31 cicles formatius. La tria que facin aquests joves pot marcar en bona part el seu futur professional, un futur que, vist el panorama al nostre país, per a molts sembla projectat a l'estranger. De 3 estudiants que hem entrevistat, 2 volen marxar fora. Jo tinc clar que vull fer medicina, però per mirar segones opcions i tercera, per si acaso, la nota. Bueno, la sanitat està molt, molt malament, però no sé. Jo vull anar a marxar fora. A veure, periodisme no té més sortida professional teatre que periodisme, però jo faig aquestes dues perquè m'agraden, principalment. M'és una mica igual sortida professional. Volem anar a la uni després i fer alguna cosa relacionat amb comerç internacional i gestió comercial. A Alemanya ara mateix hi ha molt treball, molt més que aquí.
Per tant, és un mal símptoma, però malauradament és una de les tendències que estan marcades, no? Què és el que passa? Doncs que probablement no tothom té ni tan sol aquesta opció i que ara tenen moltes més dificultats de trobar feina, de tornar al sistema educatiu i, per tant, a la formació i ni tan sols de marxar del propi país. El 19 de març hi haurà una altra jornada informativa dels cicles formatius de grau mitjà i PQ País adreçada als alumnes d'ESO. L'actual local de Minyons acollirà a partir del mes vinent La Trobada, un nou concepte de restaurant. L'establiment oferirà menús diaris per a persones sense recursos a canvi de treballs socials, però també per a qualsevol ciutadà a 6,50 €. El restaurant comunitari La Trobada obrirà a principis del mes de març al local dels Minyons. Oferirà 70 menús diaris, 35 d'ells a persones afectades per l'anomenada nova pobresa i la resta per a clients convencionals. Uns pagaran col·laborant amb entitats o fent feines en algun dels dos torns del menjador, els altres amb diners, a 6,50 € al cobert. El projecte l'impulsen l'Associació Local d'Entitats per la Inclusió, ALEI, una xarxa d'una trentena d'entitats i l'Ajuntament de Terrassa. Aquest servei té un cost de 190.000 € i arrenca gràcies al finançament de la Fundació La Marató de TV3, que va atorgar-li en la darrera edició de La Marató per la Pobresa 96.700 € i també amb l'aportació de 30.000 € més per part del consistori. Estem parlant d'un restaurant on persones amb situacions econòmiques desiguals podrem compartir una cuina casolana de qualitat, però sobretot podrem compartir bones sobretaules que el que faran és enfortir aquests lligams, aquests vincles comunitaris que ens han d'ajudar a comprendre millor quina és la nostra realitat i a partir d'aquesta comprensió poder treballar col·lectivament per transformar aquestes situacions. Aquí apostem per una fórmula diferent, per una fórmula innovadora, gairebé diria que revolucionària, que es fonamenta sobretot doncs, en aquesta idea d'igualtat. Per tant, el que deia, no? Solidaritat, lideratge social de les entitats, innovació, igualtat, suma d'esforços, en definitiva, doncs això és el que en uns moments com els que estem ens ha de fer sortir d'aquesta situació. El projecte vol sumar esforços entre el tercer sector i l'administració per pal·liar els efectes de la crisi, defuig l'assistencialisme i busca l'empoderament dels usuaris i la millora de la seva autoestima. L'Ateneu Candela, l'Església Unida i Casa Matalonga van oferir espais per encabir el restaurant comunitari. La darrera proposta, la dels Minyons, ha estat la millor rebuda perquè el local és cèntric i accessible i el projecte encaixa amb els valors de la colla castellera, treball en equip i cooperació, esforç personal i col·lectiu. El menjador i la cuina s'estan acabant d'adequar. L'espai està ubicat a la primera planta del local dels Minyons, la casa Jacint Bosch, al carrer del Teatre. Funcionarà els migdies de dilluns a divendres. La fórmula qualificada d'innovadora i revolucionària es podria replicar en altres menjadors més petits en diferents barris. Mitja dotzena de treballadors municipals de Rubí han dormit aquesta nit al Saló de Plens de l'Ajuntament. Ho han fet com a protesta per la retallada salarial que des d'aquest mateix febrer patiran uns 90 empleats municipals. Són treballadors que ja treballen 40 hores setmanals, les màximes permeses per llei, i aquí, per tant, no es pot incrementar la jornada laboral com preveu el decret d'estabilitat pressupostària. Segons els sindicats, l'Ajuntament ha trencat unilateralment les converses i a partir d'aquest febrer els comença a baixar la nòmina davant la impossibilitat d'augmentar la jornada laboral. Els representants dels treballadors es queixen que l'Ajuntament no hagi estudiat vies alternatives per evitar una nova disminució salarial al col·lectiu afectat. Aquest matí, representants sindicals de la comarca es reunien amb l'alcaldessa Carme García per mirar de desencallar la situació. Seguirem aquí tancats. Nosaltres aquest mes no permetrem, això és una línia vermella que ens vam comprometre amb assemblea, amb tots els treballadors, que nosaltres no permetrem que a ningú se li modifiqui el sou, perquè bastant estem patint ja les retallades a la funció pública, que si es fem un càlcul des de que el poder adquisitiu que hem anat perdent estem al voltant del 30% gairebé, entre les pagues, els anys que no ens han pujat, el preu d'hora que evidentment s'ha modificat molt perquè ens han tret dies de vacances, ens han ampliat jornada.
Terrassa i Sant Cugat del Vallès participen en un concurs internacional que busca projectes innovadors que impulsin l'entorn urbà. Un certamen que vol encarar els reptes econòmics i socials del present i del futur. Projectes innovadors per dinamitzar econòmicament i socialment l'entorn urbà. Aquest és l'objectiu que persegueix el Premi Internacional LLGA Cities Pilot the Future. Terrassa és una de les quatre ciutats catalanes i de les 22 d'arreu del món que participen en aquest concurs per fer front a diferents reptes estratègics. Dins d'aquest certamen, la nostra ciutat, a més de Barcelona, l'Hospitalet de Llobregat i Sant Cugat del Vallès, han rebut més de 100 projectes per part d'empreses i emprenedors que presenten solucions innovadores als reptes de ciutat. Aquest dilluns s'ha obert el període de selecció dels casos presentats. Només 5 seran els finalistes a cada ciutat i d'aquests, només un de cada població en serà el guanyador. El jurat està format per professionals dels àmbits de la medicina, l'enginyeria, la comunicació, la psicologia i la sociologia. El proper mes de maig a San Francisco acollirà una cimera on es presentaran els projectes guanyadors que responguin al repte de cada ciutat. El repte de Terrassa, en aquest certamen, és el foment de la salut comunitària i la cohesió social. El de Barcelona, rendibilitzar els espais buits als barris. Sant Cugat vol dinamitzar els espais urbans i l'Hospitalet millorar la qualitat de vida de la gent gran. El concurs LLGA està organitzat per citymart.com, una entitat sense ànim de lucre que col·labora amb més de 80 ciutats i un miler d'empreses i centres de recerca d'arreu del món. Continuem parlant de Sant Cugat. L'Ajuntament ha aprovat aquest dilluns, amb els vots de tots els partits polítics, la renovació d'un pla per garantir la transparència i el bon govern en l'actuació municipal. Aquest codi d'integritat és vàlid per 2 anys i compta amb l'aval de la catedràtica d'ètica de la Universitat Autònoma de Barcelona, Victòria Camps. Sant Cugat ha estat un dels ajuntaments pioners en treballar els valors de la integritat, la transparència i el bon govern en l'actuació municipal a Catalunya. Aquest treball ha estat guiat per l'Oficina Antifrau de Catalunya amb l'objectiu de construir una política d'integritat i detectar i prevenir conductes i pràctiques fraudulentes en el marc de les administracions públiques. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, considera que la reforma de les administracions locals anunciada divendres és un pas enrere que prioritza la recentralització dels serveis i no garanteix el bon funcionament de l'administració més propera als ciutadans. Al seu Facebook, Ballart afegeix que treure competències als ajuntaments no farà més que repercutir negativament a la qualitat de vida de la ciutadania i que és una reforma regressiva i demagògica. Per la seva banda, d'altres municipis de la comarca també s'han mostrat contraris a la proposta de canvi. És el cas de Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola. I si el que vol realment l'Estat és una mesura d'estalvi, que comenci a fer dieta. Però l'Estat ha de fer dieta. Perquè els ajuntaments fa molts anys que en fem de dieta i que vigilem moltíssim en què gastem els diners, perquè cada dia, alcaldes i alcaldesses, ens trobem al carrer els nostres ciutadans i cada dia hem de donar la cara. Algunes de les coses que estem fent els ajuntaments, sí, després no ens les deixa fer per una qüestió de competències, no l'està fent ningú altre. I tant com està la crisi econòmica, no vindrà la Generalitat de Catalunya o qualsevol administració autonòmica a donar-les i fer-les de nou. I aquesta llei va contra el món local. Va contra el món local perquè deixar sense competències els municipis o amb competències de pura gestoria, doncs acaba anant contra el món local i contra els ciutadans, perquè els ciutadans on van a demanar els serveis, perquè el tenen molt a prop, perquè coneixen doncs, quina és la seva situació, doncs és els municipis. Manuel Bustos ha presentat aquest dilluns per escrit la seva renúncia a l'alcaldia de Sabadell. Bustos va anunciar la seva decisió dijous, però fins aquest dilluns no ha estat oficial i efectiva. Tal com preveu la llei, en el termini de 10 dies s'ha de celebrar un ple de renúncia. Amb aquest ple, Bustos deixarà de ser alcalde de Sabadell i les seves funcions les assumirà el primer tinent d'alcalde, Juan Carlos Sánchez. De fet, Sánchez ja va assumir aquest càrrec provisional en els 2 mesos que Bustos va estar apartat de l'alcaldia. En el termini de 10 dies posteriors a aquest primer ple, se n'haurà de celebrar un segon, en aquest cas per elegir el nou alcalde. El PSC no ha confirmat si el seu candidat serà el mateix Sánchez o bé en proposa un altre. L'oposició també podria presentar un candidat alternatiu.
El regidor Ricard Estrada, també imputat pel cas Mercuri, ha presentat també aquest dilluns la seva renúncia a l'acte de regidor. Iniciativa per Catalunya Verds i Comissions Obreres demanen una llei a favor de la renda garantida de ciutadania. Demà es començaran a recollir les 50.000 signatures necessàries per iniciar una iniciativa legislativa popular amb aquesta demanda. I és que cada vegada hi ha més famílies sense un mínim d'ingressos. 1.100 famílies terrassenques han perdut en un any la renda mínima d'inserció. És una de les alarmants dades facilitades per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa en un acte celebrat dilluns al Casal Cívic de Can Aurell. El regidor dels ecosocialistes a Terrassa, Antoni Salvador, ha encapçalat una taula sobre dues propostes que lluiten contra l'exclusió social i la pobresa. D'una banda, des de Comissions Obreres s'han exposat els detalls de la iniciativa legislativa popular que exigeix la creació d'una renda garantida de ciutadania que es desenvolupi en base al vigent estat d'autonomia de Catalunya. La ILP iniciarà dimecres la recollida de les 50.000 signatures necessàries. Una garantia d'ingressos, les persones que ho poden aconseguir doncs, per mitjans, diguéssim, més, el que serien més ordinaris, que seria el treball, les pensions, prestacions, doncs, ho assolirien per aquesta banda, i quan és impossible per determinades situacions, per determinades circumstàncies, doncs, garantir aquestes rendes per part, diguéssim, en aquest cas, com serien unes normes autonòmiques per part del govern de la Generalitat de Catalunya. D'altra banda, Iniciativa per Catalunya Verds treballa en una llei a favor de la renda mínima, en una línia molt propera a les propostes de la ILP, tal com ha explicat la diputada al Parlament, Laura Massana. El consum es revitalitzaria perquè a una persona que li entregues o té o té a disposició 600 euros, no els estalviarà, els farà circular perquè és de necessitat. Per tant, la botiga, la sabateria, tot això funcionaria que ara no funciona. Ara està aturat fins i tot el consum. És a dir, és un element tractor de l'economia i és un element preventiu de dificultats més greus. És pal·liatiu fins i tot. La llei es basa en quatre aspectes per una vida digna: l'alimentació, serveis bàsics com llum i aigua, dret a l'accés a l'habitatge i la creació de la renda garantida de ciutadania. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa un programa de formació perquè les associacions de la ciutat millorin els seus coneixements de les noves tecnologies. I és que amb les xarxes socials es pot millorar molt l'organització i la comunicació de les entitats. Reforçar el teixit associatiu a través dels recursos i les noves eines digitals perquè les entitats terrassenques reforcin la seva identitat. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament ha encetat aquest dilluns a la Masia de Can Anglada un programa de formació perquè les associacions millorin la seva organització i projecció pública amb mètodes 2.0 o d'ús de les noves tecnologies i les xarxes socials. El curs forma part del projecte Dinamització Ciutadana i TICS, impulsat des de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, amb el suport de la Diputació. El curs es repeteix en 5 sessions de 3 hores que es faran durant aquest mes i el que ve, i per les que hi podran passar més de 70 entitats. Amb aquest taller també es faciliten estratègies per a la construcció i el desenvolupament de la identitat digital de les entitats. Per poder tenir més accés a les eines d'internet, com per exemple el que ens van ajudar amb el Click Portal, que va ser l'últim curs, doncs això ens ha ajudat doncs, a poder buscar més recursos, més ajuts i donar-nos a conèixer una miqueta més. Aquest taller forma part d'un projecte més ampli per formar les entitats. En d'altres cursos s'ha après com demanar ajuts, elaborar projectes o adaptar-se a la nova llei d'associacions. Avui comencem els esports amb waterpolo, concretament amb la derrota de l'equip femení del Club Natació Terrassa davant el Mediterrani. Les agarenques van patir dues baixes importants i no van poder fer front a un equip que és cada vegada més fort a la divisió d'honor. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa va perdre dissabte per 12-7 contra el Mediterrani, en partit corresponent a la 12a jornada de la Divisió d'Honor. El conjunt de Xavi Pérez no va tenir opcions a la victòria contra un rival en clara línia ascendent. A més, les agarenques no comptaven per aquest partit amb la seva golejadora Gemma Gutés ni amb Maribel Cuesta, dues baixes molt sensibles per afrontar aquest partit, reduint les opcions de rotacions a la banqueta terrassenca.
Les barcelonines van anar sempre per davant en el marcador gràcies a l'efectivitat en atac de la internacional Clara Espar, autora de 5 gols, Vicente i Gorria. Tot i això, la natació va respondre amb llançaments d'Alba Sánchez i Raquel Roldán, situant un esperançador 6-3 al descans. A la represa, el partit es va trencar definitivament. El Mediterrani va encadenar un parcial de 3-0 de sortida que va acabar d'ensorrar qualsevol opció de les de Pérez. Les dianes d'Eugeni Pigat, Sánchez i Anna Roldán en els últims 8 minuts van permetre ajustar el marcador fins al 12-7 final. L'absència de gol sí que l'he notat, sobretot els 3 primers quarts, que ens costava molt, que no hi havia forma de llançar des de fora, que teníem bons llançaments, però males finalitzacions, i això es nota. Però estic content del treball de l'equip en un dia difícil com avui, en el que també a la tercera part, al principi, ens quedem sense la nostra boia titular per exclusions. Bé, jo surto satisfet del treball. El Natació, que es manté en la setena posició amb 18 punts, rebrà el proper dissabte el líder de la Lliga, el Club Natació Sabadell. I en hoquei herba, bons resultats als dos amistosos que ha fet el combinat espanyol femení per preparar la World League, que començarà dilluns que ve a València. Una competició que suposarà el debut oficial de l'anglès Adrian Locke com a nou entrenador de la selecció. La selecció espanyola femenina d'hoquei ha acabat amb bones sensacions a la seva última concentració a Terrassa, abans de disputar la segona fase de la World League a València. L'equip d'Adrian Locke ha sumat dues noves victòries en els amistosos que l'han enfrontat amb el combinat australià del Victorian Institute of Sports a l'Estadi Federatiu. Divendres al vespre, Espanya s'imposava per un clar 5-1. El combinat nacional va treure molt profit dels penals córner, ja que 3 dels 5 gols van arribar en aquest tipus de jugada. Rocío Ibarra, per partida doble, Maria López, Lola Riera i Bea Pérez van marcar per Espanya. Diumenge al migdia, el combinat de Locke encara va ser més superior a les australianes, amb un joc més combinatiu que li va permetre golejar el seu rival per un contundent 7-0. Espanya, amb 5 jugadores terrassenques a les seves files, debutarà el proper dilluns en la World League davant la República Txeca. Dimarts es veurà les cares amb Bielorússia per afrontar després els partits contra Itàlia, Irlanda i Canadà. Només els dos primers classificats accediran a la tercera fase, on ja entren en escena les 8 millors seleccions del món. La World League, competició classificatòria pel Mundial del 2014, suposarà el debut oficial del tècnic anglès al front de la selecció. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha felicitat els 5 exalumnes de l'ESCAC, l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, amb seu a Terrassa, que han estat distingits a la gala dels Premis Goya 2013, celebrada diumenge a la nit. Juan Antonio Bayona, Elena Ruiz, Bernat Vilaplana, Oriol Tarragó i Marc Ors, que van realitzar els seus estudis a la nostra ciutat, van ser distingits pel seu treball a la pel·lícula L'Impossible. Ballart ha destacat que són una mostra de la qualitat i el bon nivell del campus universitari i que són fruit de l'aposta de Terrassa per la formació. Doncs amb aquest apunt ens acomiadem, arribem al final. Gràcies per la seva atenció i ja saben que poden continuar informats al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé. Thank you.